Soc Isabel Queralt i soc biòloga ambiental. Al llarg de la meva vida professional, sempre en el camp del medi ambient i de la gestió, he passat per moltes situacions laborals, consultoria autònoma, empreses privades i públiques, administració i actualment en la Fundació. En este camí m'he trobat de vegades en entrebancs que només es poden resoldre en la força d'un col·lectiu professional. Per això estic col·legiada des de la creació del Col·legi de Biòlegs perquè fa falta tenir un front comú que defense els nostres interessos, recolze i fiqui en valor la biologia en totes les àrees de la nostra competència. Estar col·legiat te facilita tindre una assessoria jurídica en casos, per exemple, de discrepàncies en l'administració i també tens una assegurança de responsabilitat civil. D'altra banda, el col·legi ens envia informació puntual d'ofertes d'ocupació, formació, encontres i legislació aplicable als diferents camps que ens ajuda molt en la nostra tasca. Per tot això, cal col·legiar-se perquè, a més de tindre beneficis i avantatges, el teu paper és molt important i necessari per fer gran la biologia en totes les nostres especialitats.